Entrevista 66, continuem en el plató des de casa de Pàgina 66. Nosaltres continuem quedant-nos en casa per aquest tipus d'entrevistes. I avui anem a parlar amb la regidora de Fira de Cocentaina, perquè ja sabeu que la Fira no es farà tal i com coneixem el format de sempre, però per a conèixer més els detalls de com serà aquesta Fira de Tots Sants de Cocentaina, anem a parlar amb ella, amb Eugènia Miguel. Ens escoltes, Eugènia? Hola, bon dia a tots. Bé, doncs, com comentaves, la Fira aquest any 2020 no va celebrar-se conforme la coneixem, conforme ha vingut celebrant-se fins ara, degut a tota la crisi sanitària que estem patint. Però el que no volíem tampoc era que l'any es quedara buit de contingut de Fira en el poble i en la comarca, als voltants. Sabem que estimen moltíssim la Fira i el que estem planificant són tres possibles escenaris, depenent totalment de conforme tinguem la situació a hores de fer la Fira. Pues conte un poc el que estem planificant. El primer cas seria que continuarem com estem ara, s'acaba l'estat d'alarma, tenim una nova normalitat, i ahí el que es treballaria és fer o donar la possibilitat de que alguns sectors de Fira estigueren presents en els tres dies, en la trilogia de Fira, en aquests tres dies, però a molt menuda escala, controlant els aforaments, controlant tot el tema d'higiene, de distanciament. Aleshores, seria molt, molt reduït. El segon escenari estaríem parlant de que farem un pas enrere, de que tinguem rebrots, que tinguem que tornar a alguna de les fases de l'estat d'alarma. Ahí el que proposem és que almenys a nivell local, sobretot per a la nostra hosteleria, el nostre comerç, que sabem que aquests dies de Fira són molt importants, són ahí un xut energètic, econòmic per a ells, que es poguera fer alguna cosa, els actes culturals, que també podríem controlar l'aforament i totes aquestes mesures de seguretat, aquest seria el segon escenari. I per finalitzar, l'últim escenari, que és el que no volem tornar ningú, seria que estiguem de nou confinats en les nostres cases, que no poguérem eixir al carrer. I em pensa que ahir la forma de celebrar la nostra Fira seria de forma virtual, servir un poc de plataforma d'unió entre la gent que normalment ve a la Fira a fer les compres típiques que sempre diem quan arriba la Fira tinc que comprar això, i els comerciants, tots els expositors i tots els comerços que venen a la nostra Fira, posar-los un poc ahí en contacte per a que aquesta Fira es pugui celebrar de forma virtual. Amb aquests tres escenaris, jo vull preguntar-te sobre cada un d'ells. Per exemple, en el primer escenari que has dit, que seria si tot continua conforme està ara la cosa, diguem que avança positivament aquesta pandèmia, teniu pensats aquests llocs que has dit que seria de forma més reduïda aquesta Fira, teniu pensat ja quins llocs serien els que tindrien activitat en aquesta Fira de Tots Sants? S'està treballant en aquestes ubicacions, perquè, com he dit, han de ser llocs on puguem controlar l'aforament de la gent i complir aquestes mesures de distanciament i de seguretat. Sí que s'està treballant des del departament, i arribat el moment doncs ja notificaríem quins són aquests llocs. Per a controlar també les persones que hi ha a aquests llocs reduïts, diguem, esteu pensant en la contractació de gent per a que facin aquest control o encara no ho teniu clar? Sí, tenim les hosteses que treballen durant els dies de Fira de forma habitual, informant a la gent. Faríem ús d'aquesta bolsa que tenim per a controlar tot el tema d'accessos, que serà el més complicat, controlar els aforaments i les mesures de seguretat. Eixe primer escenari amb llocs més reduïts, podríem dir que està pensat per a gent local comarcal, o vosaltres no voleu parlar d'això i obriu la Fira a tot el món? Sé que és complicat pensar en això ara, però no sé si ho teniu en ment, això. Sí, sí, a més, és la pregunta del millor. És el tema que més em preocupa.
el que diguem fem alguna activitat de fira i tinguem una afluència massiva de gent. De totes formes, quan tinguem decidit, quan vegem quina de les tres actuacions podem dur a terme, en el cas de que sí que fora presencial, és imprescindible buscar fórmules per a controlar aquesta afluència de gent. Dependríem, en tot cas, de la situació sanitària, però sí que seria, és el tema més important, el que més hi ha que treballar, com fem aquest control de gent. Està clar que hi haurà que prioritzar a la gent del nostre poble, tindran que ser ells els primers que puguen accedir a aquestes activitats o a aquests actes que celebren, i depenent de la situació, si es fa extensible a la gent de fora de la població, sí que hem de buscar una fórmula, estem treballant en això, per tal de que l'afluència no siga com una fira habitual. Així és, no serà una fira habitual, ja ho vau dir a la roda de premsa aquesta setmana. Parlem del segon escenari. Estem parlant de si tenim un pas enrere, si estem en una d'aixes fases que van passar fa unes setmanes, i has parlat d'actes culturals, algun acte comercial. Estem parlant, per exemple, de concerts en algun lloc determinat o... No sé, conta'ns un poquet, detalla'ns un poquet com seria això. Serien un poc els actes que habitualment es fan en fira d'aspectes culturals, doncs, per exemple, les exposicions, si es fa algun grup de música, si es fa alguna zona d'hostaleria relacionat amb fira, però sempre molt, molt controlat. Seria presencial, però molt controlat, com estàs dient, com si estiguem en una... Ahir parlaríem ja bàsicament d'aforament local, de la gent del poble. Ahir sí que seria sols per al poble. I en aquest tercer escenari, que suposa que és el que no voldreu ningú dels que esteu ahí organitzant la fira, aquesta fira virtual, esteu ja parlant amb algú per a que puga participar en aquesta possible fira virtual? Sí, de fet estem en contacte amb els expositors que venen habitualment a la fira i a ells es pareix una opció espectacular perquè a més hem d'aprofitar les noves tecnologies i encara que no volem tornar a aquesta situació per el que comportaria diguem, l'aspecte sanitari, ens agradaria, però sí que és un aspecte que hem de treballar no sols per aquest any, per la situació en la que estem, sinó que pense que serà una opció que es quedarà per a les pròximes edicions de fira, perquè n'hi ha molta gent que potser no pot acudir els tres dies de fira a la Fira de Tots Sants i seria una opció per a tindre-la ahí en futures edicions que la gent poguera comprar i vindre a la fira de forma virtual. Eugènia, hi havia molta feina feta prèvia abans de tot això en la fira? Sí, quan acabem fira, en aquest cas del 2019, es posem immediatament a treballar en la fira del 2020. Hi ha procediments que són molt llargs, necessiten molta feina, molt de temps, i de fet ho teníem pràcticament tot embastat, tot preparat ja, quasi a punt, per abans de l'estiu, que estiguera ja ultimat, a falta dels últims detalls que sempre es queden per als mesos previs de fira, que no hi ha la forma de fer-ho, però sí que n'hi havia molta feina feta. Es pot aprofitar prou d'aquesta feina feta o heu tingut que tornar de zero, tornar a començar de zero? Aquesta feina la tenim en stand-by per al 2021. Esperem que puguem celebrar la fira conforme la coneixem. I la feina sempre aprofita, encara que no pugues utilitzar-ho tot al qual, sempre quan estàs treballant en un tema, sempre n'hi ha coses que al treballar-ho el dones compte, el pots millorar-les, pots modificar-les i sempre ve bé. Encara que no utilitzem tal qual aquesta feina, sempre ve bé per a poder treballar en altres aspectes. Quina mala sort la teua d'estrenar-te com a regidora de fira amb una fira possiblement la més difícil, no? de totes. Sí, tenim 674 edicions de fira, comptant la d'enguany. Durant aquests anys mai s'havia suspès la fira, excepte en el 38 i 39, crec recordar,
per la Guerra Civil i m'havia de tocar, m'he estrenat, però amb il·lusió, perquè és una forma diferent de preparar la fira i tot el departament molt motivat buscant alternatives i possibilitats que puguem complir respectant totes aquestes mesures de seguretat en aquesta fira. Ja, per últim, siga com siga, siga l'escenari primer, segon o tercer, a gaudir-la, no? Fer fira i celebrar la nostra fira. Eugenia Miguel, moltes gràcies per haver-nos detallat tots aquests escenaris de la fira. Esperem que siga aquest primer, que siga el que més es pareix a la fira que coneixem i esperem que en el 2021 sí que siga la fira en tota la seva essència. Moltíssimes gràcies per haver-nos. A vosaltres, moltes gràcies, bon dia.